Entra al web d'Abacus. Clica al botó Mira. Registra't al web de Fabric si és la primera vegada que hi entres. Tria color. Tria la talla. Pots personalitzar-la si vols amb les il·lustracions més guau. Un cop la tinguis, clica a guardar i després a afegir a la cistella. Pots triar enviament a domicili amb un petit cost o recollir a la botiga que tu triïs. Introdueix el codi que rebràs per mail i s'aplicarà el descompte. I ja la pots demanar!